Invasions. Estem envoltats d'invasions de cossos i d'espais lliures d'invasors. Corromputs, corrompedors, espais lliures de gais. Dirina a Polònia, a Xipre, a Sa Pobla i a la meitat de llocs d'on venim, nosaltres. I molts no entenen que tenim un compromís polític. I molts no entenen que pots estar bé que no en tenen cap. Però tu m'entens. Ah, que m'entens. Ho sé, perquè m'agafes del braç només quan no hi ha perill. Per molt d'anys. Per molt d'anys que passin, encara seran certes les paraules que em xiuxiuejaven tots els porters de discoteca, totes les professores de castellà, tots els pares que mai no hi han estat, totes les hosteses al vols Frankfurt-Palma, tots els i totes les. I em pesen. Em pesen tant com la panxa a punt de parir. Quin miracle, la vida! Em pesen tant que me deixen els braços esbronats. Estar cada dia així sí que és un miracle. Espero, com a mínim, fer veure que vaig al gimnàs. També m'engegareu? Puc entrar a la vostra habitació o també m'engegareu? Només si jo pensés com pensen. O també m'engegareu? A veure, potser com vosaltres. O també m'engegareu? Però, i si poguéssiu ignorar-me? O també m'engegareu? Però, i si poguéssiu exhibir-me? O també m'engegareu? L'altre, o també m'engegareu? Només si penséssim com pens, o també m'engegareu? El lavabo. M'he afaitat les voluntats i m'he deixat entreveure les primeres vegades amb els gelats de menta. M'he afaitat les voluntats i ja he vist com me'n sortien de noves, de fresques, en punta, com gespa. La roba encara està enfitada, però has netejat els vidres i ara toc bellumes amb els dits, les pigues de la teva esquena. Fan créixer un torrent dins la panxa que se sent com si fos flamenc. Clap, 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 clap. Per mi, que ja t'ho he dit abans, les mamballetes, clap, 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 em deixen sort. Els pèls de la meva panxa. Vull jugar amb els meus pèls de la panxa, com arbres que un incendi encara no ha cremat, com edificis en runes que encara no han esbocat, com quan ningú encara no els havia malmenat. Quan els vegis tan negres que un reflex blau d'aubergini o de foc artificial em saluda, és quan decideix depilar-me. Imagina't haver de pensar tot això cada vegada que te mires al mirall. En Joan, en Toni i jo. En Joan és daltònic i confon els colors. En Toni... Ai, en Toni. En Toni està enamorat i té molts de dolors. I jo, que tenc sinestèsia i que sóc com tots dos, veig els teus ulls blaus, grocs, i el teu t'estim dubtós. Escrit a un avió. Veig tant de colors aquí, rere la finestra. El taronja, que pot cremar i pot desfer els blaus foscos només badant la boca. Un aló lluminós. Però mai no ho fa, i saben que no ho farà. Així és com em veuen ells. Roïns, grollers, masculins, que tenen uns costums que se'n fan propers de mal, que es queixen d'una gent que a mi em fa molta de pena, que parlen en aquella llengua que és més seva que meva. El mal cuir. És distint i se'ns fa aliè, perquè és pretensiós, feroç, però sempre incòmode quan fa el crit ritual del primer gol. No n'ha tingut d'amigues, no. Ha crescut com qui beu un suc d'una fruita d'aquelles roges que fan mal de panxa. Segon, gol! Envoltat d'homes en potència, un projecte antisentimental, que el fan renunciar als culs per un escut. Tercer, gol! Mentre el Barça guanya, criticam el mal cuir, molt ben lluny d'un bar. Però tot acaba amb un quart gol! Najamila està de festa. Najamila està de festa. Tecnobrut, fort, brut, fort. I la travessa un raig verd làser, que el veu com qui veu una serp, perquè li provoca angoixa. Angoixa, no boixa, va coixa de tan cansada que està. I Najamila no ho vol, però troba que no és el seu lloc. Un bar o casa dormint. Sigui on sigui, pensa que seria millor no ser un peu esquerre. I acaba decidint que és molt millor mirar el mòbil.